Com no pot ser d'una altra manera, i seguint la nostra línia dels darrers anys, portem una proposta de pressupost que prioritza les polítiques per fer de Rubí una ciutat amable, endreçada, moderna i on la qualitat de l'espai públic sigui millor any darrere any. Uns pressupostos socials que garanteixin les necessitats bàsiques dels rubinencs i rubinenques, amb els més vulnerables al capdavant de les nostres prioritats i arribant allà on altres administracions no arriben, tot i que tenen les competències. Bé, com m'acabeu d'explicar, el pressupost d'aquest any 2020 es rebaixa respecte al 2009 en 987.000 euros, gairebé 1 milió d'euros, però manté un increment respecte al 2018 de 4.174.000. Si tenim en compte que estem sota un pla econòmic i financer una vegada més que limita les inversions, cal dir que, per tant, aquestes no només estan baixant un 14% respecte a l'any anterior, sinó un 50% respecte al 2018, que eren de 4 milions, i ara seran de 2 milions. Suposa, per tant, que en aquest pressupost, respecte al 2018, hi ha un ascens de 6 milions d'euros, inversions fora, que està centrat en capítol 1, 4 milions, i en capítol 2, 2 milions d'euros. Aleshores, la pregunta que nosaltres com a UP ens fem és on està l'impacte d'aquests 6 milions d'euros en la nostra quotidianitat, en la ciutadania. Se'ns acusarà molt possiblement en les rèpliques de que no hem fet cap proposta des de la posició per aquest pressupost. Nosaltres com a UP no n'hem fet, és cert, però també pensem que si el govern quantifiqués econòmicament i dugués a terme les moltíssimes mocions que hem anat presentant aquest any, però també en anys anteriors, hi hauria un bon grapat de propostes per poder incloure el pressupost. També pensem que si hi hagués més transparència en la gestió econòmica ens seria molt més senzill tant el seguiment de l'acció de govern com la pròpia participació en aquesta. Pensem que ens passem l'any fent propostes i que certament ens podríem haver fet per aquest pressupost, és cert, però se'ns hauria hagut de fer partícips de la seva elaboració. La documentació definitiva del pressupost es va penjar el 9 de desembre, hem tingut 10 dies per estudiar i proposar en un tema que és molt complex i creiem que això no implica una voluntat real de participació. Hem consensuat i compartit criteris, objectius, una visió de ciutat? No. Governar en majoria significa no treballar de debò amb l'oposició, malgrat que la gent que estem assentada en aquest tros representem la meitat del ple i de la població que ha votat? També entenem que tampoc. I per tot això la nostra resposta a aquest pressupost no pot ser una altra que un no. La festa és una prioritat, els túnels de llum són una prioritat, però no ho és l'habitatge, o el manteniment dels barris, la neteja o altres qüestions que són essencials. Bé, aquest pressupost evidencia, de nou, malauradament, que aquest Ajuntament té un problema estructural en la planificació pressupostària, en la gestió i execució pressupostària, i que aquest govern no té cap model de ciutat i és incapaç de gestionar políticament el pressupost d'aquest municipi. Finalment, recordarem algunes de les propostes realitzades per Veïns per Rubí en altres debats de pressupostos i que continuen vigents. La política d'habitatge públic, ho hem parlat abans, ha d'estar molt ben planificada i ha de ser molt més ambiciosa, és imprescindible. Les polítiques de transició energètica han de ser també més ambicioses i ben planificades, ja sigui a través del programa de Rubí Brilla o d'altres programes. És imprescindible una planificació a curt, mitjà i llarg termini de totes les inversions necessàries per a la millora de la nostra ciutat. El pressupost i la planificació del manteniment de la ciutat, siguin carrers, parcs o infraestructures, han de ser rigorosos. I les bases que regulen les ajudes per pagar l'IBI, doncs, des del nostre punt de vista s'haurien de revisar per augmentar el llindar dels ingressos econòmics per poder tenir accés, perquè arribin a més famílies amb dificultats econòmiques. Más de lo mismo, 2 puntos. Ni prioridad, ni ambición, ni planificación, ni evolución. Hoy estamos delante de un presupuesto que no responde en absoluto a las demandas que hacen permanentemente nuestros vecinos y vecinas en la calle. Se han dicho muchas cosas y seguramente seguiremos diciendo durante todo este mandato. No ha habido una ambición, bajo nuestro punto de vista, como la que creo que esta ciudad merece desde hace ya muchos años que merecemos. Después, por lo que digo, por estos motivos que les acabo de exponer, es evidente que mucho no invita a votar a favor. Bueno, mucho no, nada, no invita nada a votar a favor. Nuestro grupo municipal, en un ejercicio de responsabilidad y sobre todo de respeto a los vecinos y vecinas que demandan que se cubran los aspectos básicos con los impuestos que pagan o que votamos todos, votaremos en contra. Y lo haremos con la incertidumbre, pero sobre todo con la esperanza y haciendo un ejercicio de fe en aquella influencia que algunos pretendían se acabe
viendo más pronto que tarde. Ens plantegem els nostres objectius i és una de les coses un dels avantatges que té gestionar, estar a govern i poder fer feina en l'horitzó d'un mandat. I en l'horitzó d'un mandat nosaltres entenem que tant de bo comencéssim amb més recursos econòmics, però que en tot cas tindrem temps en els diferents exercicis d'abordar els nostres objectius. En definitiva, nosaltres ens mirem aquest pressupost des de la seva globalitat, entenem que és un pressupost que de sortida i amb les limitacions tècniques de les que parteix garanteix els serveis bàsics de tota la ciutat, proposa millores també en alguns serveis. Dir que la nostra proposta passa i continua passant, encara que estem en el govern, com ho feia abans a l'oposició, vull dir, per estudiar la remunicipalització dels serveis. Nosaltres també creiem que això aporta eficiència i transparència als serveis i per tant nosaltres des del que ha sigut un procés de negociació que no ha estat fàcil per aquestes limitacions i entenent que el projecte de pressupostos no pot respondre a cadascú la seva parcel·la sinó una visió global de la ciutat, evidentment votem convençuts a favor d'aquest pressupost. Què vol dir treballar de manera diferent als pressupostos? Per nosaltres vol dir obrir la participació i la negociació amb la resta de formacions que avui, com dèiem aquí, estem representades. I això és tal com vostès ho han estat reclamant repetidament i amb antelació. I si no, queda constància a nivell de ciutat que una de les exigències de Comú Podem, iniciativa en aquell moment, era poder debatre i poder treballar aquests pressupostos. Aquesta proposta inicial, al nostre entendre, és significativa per tres qüestions. La primera, perquè no respon a un projecte de ciutat clar i ben definit. La segona, perquè hi ha una disminució vers el pressupost de l'any anterior. I la tercera, i per tant, i creiem la més flagrant, és la disminució dràstica en polítiques d'habitatge. És per això que després d'aquesta aprovació inicial, com he dit, i per tant provisional, farem les reclamacions que creiem oportunes. Això vol dir que volem donar l'oportunitat de rectificar. I per tant, en aquesta aprovació inicial, Esquerra Republicana, pensant en la ciutat i no pensant en les sigles polítiques, ens abstindrem. I si no ens tenen en compte aquestes reclamacions i aquestes propostes, haurem de replantejar la nostra posició.